És un cartell novedós pel que fa als 6 anys previs del festival, aquest dia és el 7è, i és novedós perquè portem moltes més bandes. Els altres anys normalment portàvem 3 bandes per nit. Aquest any, per exemple, el divendres portem 5, el dissabte en portem 6, i a més també ampliem tot el que són DJs, sound systems i això, que és a l'escenari secundari, també s'amplia. Clar, això vol dir que ampliem l'horari, farem una hora més, comencem a les 7 de la tarda, després aquí a la platja, aquí baix també estarem els 2 dies, o sigui que podem dir aquest any que el cartell i tota l'oferta que ofereix el Nou Arregui s'ha ampliat. Aquest any, el cap de setmana abans, també fem activitats esportives, que l'any passat ja van encaixar i aquest any les hem ampliat, com és el 4x4 de bàsquet. Seguim amb l'activitat de l'skatepark, que a més l'hem ampliat a la gent que li agrada els longs. I seguim amb el documental, seguim amb els DJs que tenim aquí baix, portem unes noies que ens faran una masterclass de ball jamaicà. Llavors, podríem dir que el Nou Arregui enguany comença el 7 de juliol, perquè, com deia abans, durant tot el dia, el dissabte tenim l'activitat de 4x4 de bàsquet, que és a la plaça dels Pescadors, aquí al costat, i després per la nit farem la festa de presentació aquí a Vilanova, que hem triat el Xiringuito l'1, i tindrem DJs i sound systems d'aquí de Vilanova, que són uns joves que han sortit ara, que es diuen Borsalino Sound, How Height, que ja porten un parell o 3 anys aquí a Vilanova, i també hi haurà membres d'organització del Nou Arregui també punxant. Doncs aquest any, com a caps de cartell, sempre intentem portar jamaicans, doncs aquest any no serà menys. Tindrem el divendres els Abyssinians, que és una banda llegendària de Jamaica, que vindran a tocar roots, i que són unes llegendes vives del reggae ara mateix. El divendres també portarem un dels artistes més actuals, que és d'origen jamaicà, però viu aquí a Europa, es diu Scaramucci. Ens vindrà a portar el seu nou àlbum, ens el vindrà a presentar aquí al Nou Arregui. I també portem noves formacions que han sortit aquí a Catalunya, per exemple els Mystic Soldiers, vindran acompanyats d'un altre cantant, que és el Sr. Wilson, que també ha tret un àlbum nou. Llavors divendres també recuperem una de les grans veus negres que hi ha a Espanya, que és la Begoña Benmatú, que acaba de treure un nou àlbum amb la banda dels Sequitops, que són de València, ella és de Madrid. És una dona que està molt influenciada pel soul, per la música negra, i pel que fa a sound systems de divendres tindrem un dels millors selectors DJs a nivell nacional, que és Kiki Sound, és un component del grup de hip-hop CPV, és Kamikaze. I a més tindrem com sempre un sound system aquí artesanal, que és un equip de música, tot fet de caixes, tot fet a mà, que és com s'ha fet des de sempre a Jamaica, els equips de so, totalment artesanals, i aquest any el porta un col·lectiu del País Basc que es diuen Bombas Hi-Fi. I dissabte els plats forts de la nit són el duo que són el Greg Lee i l'Alex Desert, que són de la banda de Hepcat, que sobretot durant els anys 80, no només als Estats Units, sinó aquí a Europa van irrompre molt fort amb el seu ska, amb el seu rocksteady, una mica més enèrgic, més renovat, i venen acompanyats d'una banda d'aquí de Catalunya, que són els Kinky Cucús. Després el segon plat fort de la nit és el cantant madrileny, que es diu Falla Boy, que ara mateix la seva música està en auge, acaba de treure el seu tercer àlbum, està tenint un molt bon impacte sobre l'escena reggae estatal, fins i tot el hip-hop, té molts seguidors tant de reggae com és de música rap. I a més tindrem les sound systems europees, que en aquest cas tindrem a Warrior Sound, venen des d'Alemanya, és un noi només. Aquest any es pot dir el 2012 que està sent el seu any perquè no para de guanyar competicions relacionades amb el sound system, que són les Sound Clash.
Com a artistes catalans, també aquest any tenim els coneguts Pirats Sound System, que no només es mouen dintre del ventall aquest de música jamaicana, música reggae, sinó que agafen també gent que li agrada també un altre tipus de música més relacionada amb el rock català, per exemple, música més reivindicativa, que són ells els Pirats Sound System, els tindrem aquí al Nou Reggae, i també tindrem aquí els Mocambo, el mític banda vilanovina, que aquest any fan els 10 anys i que d'aquí molt poquet trobaran el seu àlbum, el primer àlbum que troben en estudi. Ara torna a estar, jo crec, en una situació privilegiada perquè estan sortint moltes sound systems noves, estan sortint grups nous que els portem al Nou Reggae enguany. A més, sobretot, que és el que importa, estan sortint molts seguidors, molta gent que li està començant a agradar aquest estil, gent jove sobretot, i clar, això per l'escena reggae a Catalunya és molt important, és importantíssim. Sí, aviam, nosaltres mantenim l'aposta. Ens costa molt, tot i tenir en compte la situació aquesta de crisi que existeix, no hem volgut retallar el cartell, sempre hem volgut fer un cartell molt competitiu, crec que aquest any el tornem a tenir, però els preus de les entrades, o sigui, tot el que seria de cara al públic, el preu, sempre intentem que sigui el mateix, que és molt econòmic pel que realment ens costa fer el festival, tenint en compte que cada any el pressupost ens està pujant una miqueta més, ja siguin coses de les llicències, ja siguin coses dels grups, coses d'infraestructura.